viendo, mamá huevo, que tienes una sangre blanca ahí.
Barcelona Estació de Trànsit. Destina Ribagorça Vell. Via Font. Regional Express, procedent de Barcelona Estació de França, destinació Ribagorça Vell, via 11. Regional Express, procedent de Barcelona Estació de França, destino Ribagorça Vell, via 11. Arenys de Mar, via 9. El viatger de la destinació sobre Sant Celoni, via 13. Sant Celoni, via 13. L'Hospitalet de Llobregat, via 8. L'Hospitalet de Llobregat, via 8. Ah, ja, a veure, potser ben bé, de mar. Bona quina.